us presentem la nova infografia interactiva de l'AppTurisme amb els principals indicadors d'oferta i demanda d'allotjament, despesa per viatge, perfil del turista i la valoració a la província de Barcelona. Des d'aquesta infografia podeu explorar, a través de filtres d'any i territori, tots aquests indicadors al detall amb les darreres dades disponibles des del 2019. Podeu fer la consulta any per any o bé veure la seva evolució. La infografia és dinàmica i s'anirà actualitzant a mida que disposem de noves dades. En primer lloc, trobareu les dades generals i podeu navegar clicant a través de les pestanyes per veure la informació d'oferta, demanda, despesa, perfil i valoració amb més profunditat. Per tal de facilitar la comparació en el territori, podeu trobar les dades distribuïdes en comarques, província, entorn de Barcelona i marques turístiques. La infografia permet l'opció d'exportar les dades de cadascun dels gràfics i mapes en CSV, Excel o en fulls de càlcul de Google. Per fer-ho, us heu de posar en la part superior del charts i fer clic en els tres punts, des d'on podreu descarregar les dades en el format que escolliu. També us permet exportar un informe en PDF, ja sigui d'una de les pàgines que s'està consultant o bé baixar-vos totes les pàgines. Si voleu descarregar els PDFs amb la informació filtrada per un determinat territori o any, per exemple, caldrà aplicar prèviament el filtre a cadascuna de les pàgines que es vulgui exportar. Per tal de tenir una bona experiència d'usuari, us recomanem que us assegureu de tenir bona connexió Wi-Fi i espereu a que les dades es carreguin a tota la pàgina abans de passar a la següent.